més cançoner popular de Mallorca, el pare Ginart, hi ha una cançó molt guapa que diu: sa madona me diu, Tomeu, si el meu home se moria, crec que en tu me casaria, tant m'agrada riure teu. Una cançó preciosa. Ah, que m'agrada riure teu. Home, se pot enamorar de riure. Però és cançó de Recoi un Biel Gené. Aquesta mateixa cançó no m'escrivia una paraula, que segurament és la veritat, sa madona me l'hagué provat i deia d'anar. Diu, sa madona me diu, Tomeu, si el meu home se moria, crec que en tu me casaria, tant m'agrada coixa teu. I té lògica a riure. Una madona s'enamora de riure d'un missatge, s'enamora de qualque cosa més. La meva exposició també serà ràpida. Passaré de tenir un petit resum de la literatura culta d'aquesta insinuació a l'erotisme i passaré que veurem sobre dos a dos. Miquel Àngel Riera, en el mig de la Badia, té un vers exquisit que diu: mai no donis per finit el temps de seduir-me. Mai no donis per finit el temps de seduir-me. Jo no vaig anar mai a classe seva, però sempre ho repeteix que les meves classes d'universitat. Un professor deia que han de ser capaços d'enamorar-nos cada dia d'allò que feim. I els educadors, els professors, els mestres també, sobretot els mestres. Això ho va dir en Biel Gené Manil i jo sempre ho repeteix. Si som capaços d'enamorar-nos d'allò que feim, segurament tot allò que vengui serà molt més bo de dur i molt més conduent. Però no tot acte comunicatiu és seductor, però tota bona comunicació exigeix necessàriament una bona dosi de seducció. Vet aquí. Jo crec que en Biel ha après, mos ha ensenyat a seduir a través de les paraules. Les paraules també són seducció. Seduir que no persuadir, fixeu-vos, persuadir que és tard de convèncer subtilment. Quan ell m'ha persuadit és perquè, per tal de fer qualque cosa, no necessàriament, però malament. Mario Benedetti expressa en un poema les claus de la seducció, en un llibre titulat L'amor, la mujer y la vida, de l'any 1999, preciós, i transformant el títol de l'assaig d'Arthur Schopenhauer, que diu L'amor, la mujer y la muerte, del 72, i diu, Mario Benedetti, la meva tàctica és mirar-te, aprendre com ets, estimar-te com ets. La meva tàctica és parlar-te i escoltar-te, construir en paraules un pont indestructible. La meva tàctica és quedar-me en el teu record. No sé com ni sé amb quina excusa, però quedar-me en tu. La meva tàctica és ser sincer i saber que tu també ho ets i que no ens venguem simulacres perquè entre nosaltres dos no hi hagi cap taló ni abismes. La meva estratègia és, en canvi, més profunda i més simple. La meva estratègia és que un dia qualsevol, no sé com ni sé en quina excusa, finalment tu en necessitis. La necessitat. Serotisme també ho és, la necessitat. La insinuació també ho és. S'art de seduir també ho és. La seducció és una tàctica, una estratègia. I com a tal, és un exercici racional. I la seducció és, al capdavall, la capacitat de mostrar l'ànima, allò indescriptible i captivador que hi ha a dins de cadascú, allò que encisa els altres. Però no s'ha de confondre l'art de seduir amb el que Eric Fromm anomena encertadament l'art d'estimar, un preciós assaig. Estimar no és seduir, ni la seducció necessàriament és el prolegomen de l'amor. La mare no ha de seduir el seu fill, però estaria disposada a donar-ho tot per ell. Els germans no ens seduïm, però ens estimant. L'amor, en qualsevol cas, transcendeix la seducció. Ramon Llull ens deixa uns pensaments ben oportuns per exercir correctament l'art de seduir, fent ús de les paraules que ha esmentat Gabriel Gené. En el capítol 48, de parlar del llibre dels proverbis, diu: pensa, mou la paraula. Pensa, mou la paraula. I la paraula mou els peus i les mans. I també diu: hages molt bones paraules i hauràs molt bons amics. És a dir, el pensament és el motor de la paraula i la paraula, ben dita, mou el cos i la ment de l'altre. Socialment, hi ha quatre elements que exciten la seducció massivament: el poder, els bombers, la jovenesa i l'èxit. Les persones que tenen aquests quatre atributs simultàniament esdevenen herois socials. Una repassada, figures cobejades, desitjades per tothom. Són quatre elements molt seductors. La cultura del tenir,
l'expressió de Fromm, és tan poderosa en la nostra societat que ha contaminat l'art de seduir. I entenem que una persona amb pocs recursos o senzillament austera no pot seduir. Però el tenir i el poder són efímers. Tots volen semblar joves, o més joves del que som, per tal de poder seduir. No som capaços socialment de veure que la maduresa i la bellesa també tenen qualitats altament seductores. L'èxit sedueix, el fracàs repel·leix. Però el fracàs, tal com ho ha fet veure el filòsof francès Jean Lacroix, té també un valor pedagògic, aprenent dels fracassos de les caigudes. Tot i que no és desitjable, el fracàs ensenya a viure d'una altra manera, a afrontar els reptes des d'altres perspectives. Miquel Àngel Riera ens va dir en el seu poema Esnai també, recordava aquell vers, t'estim tant que ja me'n fot. Quin vers, t'estim tant que ja me'n fot. I el nostre gran poeta, el gran poeta Marge Bonissi, va dir en aquell poema Guerra Civil de Mallorca, a tot terreny vers universals, la meva vida es lliga a tu com en la nit les flames a la fosca. Quina meravella! La meva vida es lliga a tu com en la nit les flames a la fosca. Un altre gran poeta, Miquel Martí Pol, la seva estimada Marta, va fer un sonet que jo trobo per dos darrers versos tan meravellosos com aquests dos versos de Rosario Porta. Va fer un vers de Marta, la seva dona, i diu així: un sonet per a tu que em fas més clar, tant el dolor fecund com el del dia. Un sonet amb els mots de cada dia, amb els mots de conèixer i estimar. Discretament l'escric i vull pensar que el rebràs amb discreta melangia, talment com aquella melodia que sempre és agradable recordar. Un sonet per a tu, només això, però amb aquell toc lleu de fantasia que fa que els versos siguin de debò. Un sonet per a tu que m'ha permès de dir-te el que realment volia. Més enllà de tenir-te, no hi ha res. Quina meravella, més enllà de tenir-te, no hi ha res. Però, i és gos a gos, què en diuen els gos a gos? Allò de viure sense tu no és viure i viure amb tu és morir. Val més estar amb tu i no viure que estar sense tu i morir. I una paràfrasi de la cosa que ha dit en Gabriel, dit allò que m'han dit, molt semblant, m'adó de llona de llonera, volia de llonar amb de lló, si té tanta de llonera, per què no me de llona jo? Molt semblant a aquest que ho has dit. O aquell desesperat que diu, jo tinc i no sé què tinc, me falta i no sé què em falta, i entro una cosa i salta, me falta el que no tinc. Gràcies, que no ho sents. Jo vaig demanar a un parell de gosadors que me diguessin què era per ells l'erotisme, gosadors actuals. Una cosa, què és l'erotisme? Una, com incitaries l'ambient eròtic? I tercera, com descriuries l'acte sensual? Per exemple, un glosador màgic va dir, què és l'erotisme? Diu, l'erotisme és fantasia, l'art de la imaginació, eufemisme de fortor que es transforma en poesia. És quan em treus la camia amb els ulls i amb gran delit, m'imagines desvestit en l'art menjar-me cru i amb els agades tot nu fent voltes per dins el llit. Una cosa actual, evidentment. I llavors veurem gloses antigues, dues gloses antigues. Com descriuries, com incitaries un ambient eròtic? Diu, et vull pintar amb un poema, el meu quadre és el paper, i el pigment que jo usaré serà un foc que no crema. Posseir-te és el meu lema. M'embriaga la teva pell, de maricotó novell, fallut, sed i maduixa. Ets la sensuada bruixa que ha encantat el meu pinzell. Quina meravella, però. I llavors, com descriuries l'acte sensual? Diu el màgic Loquet. Alguns li diuen follar, menjar o passar sabada. D'altres fer una barrinada, pegar s'empanta, coixar. La gent fina diu cardar, que és com pegar un pinyol, un tosquet o un patracol. La qüestió és fer menjar la feina i que per fer aquesta feina un no es trobi tot sol. N'hi ha molt prou. Bona necessitat més una altra, està apagat un dels gosadors més representatius, que és el Mateu Mates. Això, què és l'erotisme per tu? Diu, sentir el pessigolleig d'un dic suau a l'esquena, quan guaita la lluna plena per veure com te festeix, aquell tendre xiu-xiueig que un l'orella de delits t'estarta bocins petits, olorar el teu sensualisme, tu ets el plaer i l'erotisme que et desperta els cinc sentits. I llavors com incitaries l'erotisme? Diu, mirar-te sense mirar
quan sé del cert que la mires, fins que flamegi en espires perquè no puc evitar, mirar-te per contemplar dinetes d'ànima encesa, mostrar-te als ulls la bellesa del somriure del teu cos, fins que l'atenció en repòs fongui el gel de la tendresa. I llavors després descriu l'acte sexual, diu, l'escena, qualsevol lloc, de moment, qualsevol hora, dos cossos junts, vora a vora, primer caliu i llavors foc. Creix la flama a poc, el coc accelerat patega, la pell en la pell s'afrega, s'han espessit els alens, vitalitat, cossos plens, l'instint humà, seria ple de prega. Fixeu-vos que aquí hi ha aquesta metaforització del llenguatge literari que volíem cercar, perquè hem canviat dir les coses d'una altra manera. Però ara fixeu-vos, un altre gran glosador, ja no surt a glosar, ja l'agradaria per l'any, Rafael Roig de Escolenció, fent una cosa sobre el serotisme, sobre el món. Sota de mar, un poquet se darrer, però s'ha d'esperar, no veure si no. Això són coses. Mira, per exemple, dic, només ho dic, segon tenc entre sentit, dona lletja té escolpa. I tant si és car com si és barat, o jo te tenc a veure nit. I si tu no hi has consentit, te faré un altre mandat. Que m'ha anat a fer un retrato, però jo que som tan beato i penjar es que et salta llit. És un altre motiu, és un altre llenguatge, és una altra manera d'entendre. O aquesta altra que diu, un és el d'altre, li deia, fem una cosa, i comença sobre els primers versos, que són toques, punt d'allà on toca, diu, com que som un home fi, no la te vull fer grossera. Com que som un home fi, no la te vull fer. Ai, tu esperes aquí, una meravella. Diu, passa poma del camí, molt de pel passa morera. Grossa, com una collera, fonda, que no se vol la fi. Quan te pega per dinera, ja no sé com la pots omplir. Però, fixeu-vos com, és esglosar que un glosador d'avui, això d'aquell llenguatge que ha dit en Gabriel, aquesta afitó que és el llenguatge, avui en dia un glosador no ho diria mai, això. Curiosament, com ha canviat totalment la manera d'expressar l'erotisme, que segurament s'entén exactament igual. Ja per acabar, només ho vivim, fa uns anys vam anar a Cuba, un intercanvi, i allà vaig reconèixer una de les millors improvisadores del món, la Tomasita Kiala. Tomasita Kiala és una dona cega de naixement. La van dur després aquí. I se va separar del seu home, i el seu home l'estimava molt. I vivia a Matanzas, a la regió de Matanzas, i el seu home li va proposar de llogar un apartament a l'Havana per un mes, per veure si se recomponia. I va ser quan vaig poder recollir allà aquestes tres dècimes, que jo crec que són les tres dècimes d'acomiadament i d'amor més guapes que se puguin dir en literatura. Aquí ja no hi ha literatura popular, no hi pot ser adjectiu aquesta. Són coses improvisades, aquesta dona no pot escriure, fa tot. Bé, se'n va anar a l'apartament i el 7 demà de matí ella se va aixecar més prest, se va seure una cadira i quan va sentir el seu home que s'acostava li va fer aquestes tres dècimes i li va dir, és l'hora de l'adiós. Tengo un nudo en la garganta. Alguien en la radio canta con melancólica voz. No pudo ser, los dos abandonamos el nido. Y como no hemos sufrido tristezas ni desacuerdos, nos vamos con los recuerdos hermosos que hemos vivido. Abrígate bien, mi amor. Toma el suéter que era mío. Que yo, cuando tenga frío, me tapo con una flor. Podrás calmar tu dolor en brazos de otra mujer. Prométeme no verte ni una lágrima al salir. No es necesario sufrir por lo que no pudo ser. Yo voy a salir primero. Trataré de ser discreta. No me cupo en la maleta tu penúltimo te quiero. Dale la llave al portero. Págale el mes de alquiler. Y si tú logras entender que este es el fin de la historia,